sigut una experiència molt bonica, la veritat. Érem 7 de l'equip de Time Out i per tots era la primera vegada. Hi havia una mica de nervis abans de pujar, però de seguida s'ha vist que estàvem en molt bones mans, el Miquel, el conductor, i he de dir que és una experiència com molt plaent, no? Dona molta pau. Ets allà dalt i sembla que no t'estiguis movent. Segons ens ha explicat el Miquel, vas on et porta el vent, no hi ha manera de decidir on vas realment on et porta el vent. I es fan uns silencis molt bonics. Aquesta invitació que ens ha fet la Federació DOP-IGP, amb la que treballem molt i tenim una associació especial pel nostre Time Out Fest, que és un festival gastronòmic que promou els productes DOP-IGP, amb grans xefs de Barcelona que cuinen en producte DOP-IGP i que sempre el fem a finals de maig. Aquest any serà el 25 i 26 de maig a l'Estella, a la fàbrica d'Am, a l'antiga fàbrica d'Am. I ja et dic, aquesta associació que tenim i col·laboració amb la federació és molt fructífera, molt bona per les dues parts i avui hem gaudit plegats d'aquesta experiència meravellosa.